la població jove està bastant estigmatitzada i se la culpabilitza de moltes de les coses que passen a nivell de la societat en general, però que en el fons moltes de les carències que nosaltres tenim les projectem cap allí. La projecció ens permet veure els defectes amb l'altre que nosaltres no volem assumir, perquè ens fan mal, perquè estan en el nostre inconscient, perquè som incapaces d'assumir-los. Doncs d'alguna manera jo crec que la població jove, o amb la que estic jo, és sent moltes vegades que agafa tots els defectes de la població adulta que la població adulta no vol reconèixer d'ella mateixa. I això genera molt malestar. Parlem sempre dels joves com a agents, com a que la societat confia en els joves per construir la societat del futur, per construir la societat que ha de vindre. Per mi, pensar en aquest futur i conjugar el jovent en futur els nega el present. D'alguna manera sento que parlem en futur de les joves perquè no les veiem com agents actives o no els donem el poder que tenen actualment per ser constructores d'un altre tipus de vida, de món i de societat en conjunt. I que podem fer moltes coses des del nostre entorn. El problema és que no tenim informació. És perquè hi ha moltes coses que no interessen dins del sistema i no interessen perquè continua interessant perpetuar aquestes desigualtats, violència. Aquesta és la meva opinió, però que realment la manca d'informació, si no facilitem informació, tampoc donem llibertat ni genera un pensament crític per poder desmuntar una mica les desigualtats i les violències que hi ha.